I ara ens anem fora, marxem de l'estudi perquè anem a Sabadell, perquè aquesta és la setmana de la prevenció dels residus a tota Europa. I en una biblioteca de Sabadell hi ha el Jordi Vila, suposo que estarà preparadet, perquè allà fan un tipus de reciclatge, és de roba, ja usada, i el Jordi Vila primer li ha de preguntar, Jordi, abans de reciclar-te, què volies ser de petit tu? Doncs Xavi, ja veus, aquí la gent està molt concentrada, molt apassionada, retallant samarretes que en un principi havien decidit tirar a les escombraries, però que ara les estan utilitzant per reutilitzar-les. És la tècnica del trapillo, una de les 30 activitats que durant aquesta setmana al Vallès Occidental s'estan duent a terme per conscienciar-nos a tots de la reutilització de la roba que tenim a casa. Si m'acompanyeu, anem a explicar-vos en què consisteix aquesta tècnica del trapillo. L'Aina és la monitora d'aquest taller. Explica'ns com va això. Mira, doncs el trapillo consisteix una mica en agafar les samarretes velles que tenim per casa i el que fem és reciclar-les, les tallem d'una manera que se'ns converteix tot en una sola tira. Una sola tira que després convertiu en capdells com aquests, no? Per exemple, no? I un cop tenim el capdell, amb la tècnica de ganxet o la tècnica que se'ns acudeixi, podem fer des de cistelles fins a alfombres, collarets, làmperes. 20 persones que estan gaudint d'aquest taller que és gratuït, cal recordar que aquests tallers són gratuïts. Com ho veus, això, de moment? Xulíssim, xulíssim, estic al·lucinant. Sí, perquè sabies d'aquesta tècnica o és la primera vegada que t'hi has posat? Bueno, jo sé reusar material, però aquesta tècnica no la sabia i estic supercontenta que l'Aina ens ho explica. I de moment, bé, t'estàs sortint. Sí, fàcil. Una tècnica que en aquests temps de crisi suposo que és una bona estratègia, no? Són perfectes de reciclar tot el material i amb roba estupendo, perquè així retornem una mica a lo de les nostres àvies. Allò de l'austeritat, no? Clar, i bueno, que la idea de tenir roba a les mans sense necessitat d'agulla i tot això és magnífic, això s'ha de potenciar més. A banda d'aquesta tècnica del trapillo, durant aquesta setmana es fan també altres activitats de reciclatge de roba, per exemple, a partir d'una faldilla d'uns pantalons, una bossa com aquesta, o a partir d'un gorro també, un bolset com aquest. Cal dir que als vallesans cada vegada se'ls ha de posar més bona nota en la reducció de residus. Fa 12 anys generava cada vallesà 500 quilos de residus a l'any i ara en generen 400. Com ho heu aconseguit, això? Bueno, ho han aconseguit els ciutadans, no? Que també moltes vegades a qüestió de la crisi doncs cada vegada generen menys residus per consumir menys, però també s'ha tornat a la cultura de l'aprofitament, no? I que llançar residus a vegades és llançar diners. Sou una comarca que cada vegada recolliu més roba usada. I què feu amb aquest material? L'any passat veu recollir 1.000 tones? 1.000 tones de roba. Sí, el que es fa en aquestes recollides és que són empreses d'inserció i donen llocs de feina a gent que ho necessita, gent amb risc d'exclusió, i a més aquesta roba es reutilitza per gent també que ho necessita, no? En botigues de segona mà, etc. Molt bé, doncs Xavi, nosaltres ens quedem en aquest taller del trapillo per saber una mica més d'aquesta tècnica i poder aprofitar-la a casa. Jo no sé, Xavi, si tu a casa teva tens algunes samarretes que potser ja hauries de reutilitzar. Sí, Jordi, sí, en tinc unes quantes per fer gimnàs, unes per fer teatre, que és el que volia de petit ser el Jordi Vila, i parlant del que volíem ser petits, aquí a l'estudi tenim un càmera, que és el que està més enfilat, amb una grua, que és l'Antonio Carreto. Ell volia ser mecànic d'avions. Us explico això perquè avui el dia va dedicat al Dia Mundial de la Infància. Què volia ser la nostra gent del vespre a la 2 quan érem petits? Doncs, per exemple, la Laura Vives volia ser farmacèutica, la Laura Mesa volia ser professora per poder borrar aquelles coses que s'equivocaven els alumnes, l'Isidre Ramos volia ser fuster, la Meritxell Martínez, on està? Ella volia ser egiptòloga. Doncs ella està al Teatre Almeria de Barcelona perquè d'aquí poca estona s'estrena l'obra Llibert, dirigida pel Norbert Martínez. Llibert és la història d'un nen